cansando hasta de mí. Doncs va, ja hem vist el videoclip, Lo que hay que oír, que no s'ha de confondre amb el nou disc, que és aquest, eh? Que es diu Una forma de hablar. Que per cert, en Guillem ja té la primera crítica del disc, eh? Què criticaves abans del disc? Perquè no es diu Una forma d'escuchar. No, home, no, això d'aquí, això brut. És veritat, sembla brut. Està brut, i no, això és que té un rotllo així més retro, no? Més... Està carrentat. De què parlen les cançons? Què diu, com? Està carrentat. Tu ni cas, eh? Ficarem la rentadora. Nou disc, Una forma de hablar, de Maria Rodés, 100% recomanable. Bueno, com deia, que cançons hipnotitzadores... N'hi ha alguna més rapideta, per això? Sí. No? Sí. Diu, sí, bueno, una miqueta, no gaire, però... I de què parlen? Ara ja no parlen de somnis, com el primer disc? No. Ara de realitats? Sí. Com per exemple? Bueno, el que deia, normalment parla de persones, de relacions amb persones, o de pensaments que tinc jo i... sentiments. Com en Doraemon. Com en Doraemon, exacte. En Doraemon és un sentiment, és en Doraemon? Sí. Quin sentiment és? El de la vida. Mare de Déu. Els dibuixos. Llavors, videoclip d'Una forma de hablar. L'has rodat a París... Rodat. L'has rodat a París? Lo que hay que oír. L'has gravat. Lo que hay que oír, això. Subtitulat en directe. Sí. Sí, sí. Això és un nou sistema de subtitulació. Ho heu vist que el que va dient... Saps què són subtítols? Sí. Què és? Les lletres petitones. Bueno, o gran, no? És igual. Doncs amb ella li posen de veritat, un paper que li van posant així... Ah, ho he vist per aquí. Com un còmic. Com un còmic, eh? Avui va de còmics. Ho vau fer tota la primera, això? O ho vau repetir 50 vegades? Ens va costar bastant. Clar, i la gent devia passar per allà, devia pensar, què fan aquests? Sí, ens miraven, i després ja es cansaven i marxaven. Però sí, hi havia dues persones que m'anaven passant els... Com es diuen ara? Mai me'n recordo. Els bocadillos, en català, no sé com es diria. Els bocadills, diríem, no? I res, jo anava fent els canvis. Les bufades, o jo què sé. Què fades? Bufades! Això es diuen bufades, o dels còmics? Els núvols, es podria dir, no? Els núvols, les idees, la... No, això se'n diu... Els pensaments. Pensaments. Per cert, tu cantes en català, en castellà, però abans tenies un idioma inventat. Un idioma inventat? Molt bé, canvi de pregunta. A veure, al principi de tot, clar, quan vaig començar a cantar m'ho inventava, sí. Feia una mena d'anglès... Sí, així, exacte. Però què era, rotllo l'idioma dels elfos o...? Dic, rotllo l'idioma dels elfos del Senyor dels Anells o no? Una cosa més... Sí, una mica com el Pingu, per exemple, no sé si us recordeu. Com que el Pingu? Què vols dir? Com parla el Pingu? Pues pingüí, no? Ah, parla pingüí, no? És un idioma, el pingüinisme. Molt bé. Com ho fa? Pingüí, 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 pingüí. O ping-pong, pam-pong-pong. Hauries d'anar cap a la... Cap al ram de la interpretació, tu, eh? Va, Guillem, fes-li la primera pregunta que... Papà. És que l'està passant tot el rato, però jo crec que li fa vergonya preguntar. No. Vols preguntar la primera? Ja la pregunto jo. Quina és la teva joguina preferida? La meva joguina preferida? Sí. Actualment. O sigui, o... El raspall de dents. No és una joguina. No és una joguina. La joguina. És un instrument. Un raspall de dents joguina. Una caixeta de música que tinc amb un conillet que balla així. Aquesta. Bueno, no sé si és una joguina, això. Jo ho havia vist amb un ballerí i una ballerina. Igual. Amb un conill. Amb un rellotge. Quin rellotge? Els rellotges. Jo ho he vist amb rellotges, això. Tu tens un rellotge sobre un ballerí. Tu no estàs grillat, o què? D'aquests no, tio. De paret. Ah, dels piu-pius aquests que surten. I aquesta és la teva joguina preferida. Que no m'estranyé, ja la deus haver posat en alguna cançó, el so? Sí, no? El conill ha sortit. A quina cançó surt exactament el conill? No, encara no està gravada, és una cançó que fem en directe. Molt bé. Va, Guillem. Ai.
A què fico aquí? Hi ha una velocitat en aquest programa que a mi m'espanta, eh? Va, Guillem. A l'últim vídeo surten homes sense cap. Per què? Que els han tallat. I una pregunta després diu per què. Sí, primer les deixa respondre, no? Sí, surten homes sense cap, perquè són uns vestits que fa una amiga meva, que es diu Andrea Ayala, que a mi m'agraden molt, i fa uns vestits, això, que sembla que la gent que els porta no tingui cap. Amb tot el respecte, eh? Això la gent ho porta al carrer? No crec. Ah, són per... Bueno, es podria portar, per perquè no. Per disfressar-se i tot això, no? Ai, amb el cotxe. Però la teva amiga, dius que la teva amiga els fa, però què els fa? Bueno, ella és dissenyadora, però més com artista, d'alguna manera. Sí, sí. I a mi m'agradaven molt i vaig pensar que volia que sortissin al videoclip. I ja està, i li vaig demanar i em va dir que sí i els vaig posar ja. Els pobres que portaven les disfresses van patir bastant. Home, perquè no són gaire còmodes, la veritat. Home, jo, a sobre que surts amb un videoclip et tapen la cara. Sí. Saps? Allò... Amb el guai que ha de ser sortir amb un videoclip, va, i et tapen la cara, tu. Imagina't. Sense cap. Pim, pam, toma les cosides. Sí, la veritat és que no sabia com dir-li als meus amics, no? Sisplau, veniu a gravar un videoclip, que us posaré una disfressa que no se us veurà el cap. Primer ja m'ha superincòmode. Dir, no? Vols gravar un videoclip? Oh, que guai, no sé què. Sí, i el dia de... Mira, aquest és el vestit, eh? No se us veurà la cara, bàsicament. Mira, veus, això són els subtítols del videoclip? Sí. Amb això que estava a sota. No, veus, això són els... Encara no sabem com es diu això. Eh? Núvol, sí, una bufada. Bocadill. Una bufada. Com? O bufada. Això t'ho has tret de la màniga, la bufada. No em sona gaire. Sí. Bocadillo. Això t'ho has tret de la màniga, ara. Com es diu això? Una bufada, o bufada, o bufeta, o jo què sé. Una bufeta és una altra cosa, eh? Una xereta. Va, Guillem. Ara li toca a ell. Una bufarada. Bufarada, molt bé, fantàstic. Va, molt bé. Pregunta. Molt bé, feies. Quants anys fa que toques? Que toco la guitarra. Em farà 3 anys o així. Que canto fa molt de temps, però la guitarra sí que no fa tant. 3 anyets. Per cert, la Maria Rodés, abans oníric, Maria Rodés, però també un projecte paral·lel que es diu, ho sento però haig de llegir-ho, perquè mai em surt, eh? Ningú l'acerta, no em preocupis. No em surt pas. Tirirulet, no? No. Tirirureta. Tirirureta. I ella interpreta cançons, les seves cançons preferides a la infància. Sí. Les interpretes, doncs, amb el teu estil. Com en tens tu, lletro. Aquest em preguntava abans, o sigui, t'has inspirat en Doraemon, per exemple? Amb alguna sèrie de dibuixos d'abans o no? Segur que hi ha alguna cosa de Doraemon que... Es podria introduir alguna cançó per allà. O d'Oliveri Benji, per exemple. D'Oliveri Benji, que el doni pel... No m'imagino amb la teva veu i amb el teu estil cantant Oliver i Benji, eh? Oliver, Benji, el lletre. Es pot intentar, eh? Mai se sap. Va, qui li toca? Ja no em dic més. Per cert, aquest projecte el continues? Sí, bueno, és un projecte que vaig fent amb el temps. Sí. Quan em ve de gust fer una versió la faig i el penjo ja. I algun dia vull fer-ho en directe, però encara no sé quan. Ah, jo vaig veure cantant el Què serà. Sí, hi ha una de les cançons sí que les canto en directe. Què serà? Molt bé. Què serà, serà de mi vida, que se ha muerto. Se ha muerto mi vida. Molt bé, el dinar que heu menjat avui devia estar caducat, eh? Ah, no, però he begut un suc que em sembla que m'ha emborratxat. Un suc que m'ha emborratxat, això també. Va, un suc de pinya i uva que li ha robat quan he marxat. Va dir tonteria. No l'ha robat, l'ha agafat de casa. L'he agafat de casa, però són seus. Va, on t'agradaria tocar? El lloc més màgic on t'agradaria tocar? A Catalunya. París. A París ja he tocat. La voleu deixar parlar o...? És que ja no. Això, Paella. La veritat que no ho sé. Em feia molta il·lusió tocar a l'Apolo Gran i vaig tocar fa poc i de moment és el lloc on... On més m'ha agradat tocar. No, però hi ha un lloc del món, jo què sé, a dalt de la Torre Eiffel, ja que surt en el videoclip, no? A dalt de la Torre Eiffel, no, em faria por. El cotxe. Sí que m'hi pujaria, bàsicament. Sí, com qui era que va tocar el cotxe? No ho sé, no ho he pensat. El cotxe. El cotxe. Un lloc fric, no sé. Sí, les pegatines, sembla que era... Quina era si t'he tocat el cotxe? La pegatina va començar a tocar el meu cotxe, amb un 30 cotxes. Un rentacotxe seria curiós, tocar allà. El cotxe no s'entendria d'aire, crec. Estava dintre el cotxe i estava també ficant el cotxe dintre el cotxe, dintre el rentacotxe. El cotxe està rentant i ells tocant a dintre. Per cert, m'ho currat. Llàstima que aquell cotxe es tenia que tirar després. Va sortir més net. Tu creus que li importa massa la història del cotxe aquest?